jo sóc d'aquesta zona, d'aquesta terra, estic enamorat de tot aquest espai. Què faig moltes vegades? Doncs quan em trobo, que és quan vas a sobre la bici, estàs desconnectat del món, és quan et surten melodies, et surten idees, et surten projectes. Està per aquí a Sant Pere de Casserres, al costat del Pantà de Sau, ple de corriols i espais meravellosos per disfrutar de la vida. I em surten cançons i coses com aquesta.